programa de les festes de Sant Antoni de Mor ve farcit d'activitats commemoratives i d'esdeveniments musicals previs per escalfar l'engranatge de la festivitat. Diumenge, dia 14 de gener, el Mercat de Sant Antoni, que enguany s'ha instal·lat a la plaça Esplanada, va estar amenitzat pel grup Eva Pons Trio. Aquest trio musical, compost per Eva Pons, Nasi Comelles i José Luis Febrer, des de la seva jove constitució, fa poc més d'un any, satisfà el delit del públic d'arrels menorquines amb una interpretació exquisida de les cançons més populars entre els illencs, cançons de taverna, cançons de vorera, cançons de llar, que es comparteixen entre amics i que pugen a l'escenari de la veu prodigiosa d'Eva Pons, agombolades per la música ben entonada de les guitarres de Nasi i José Luis. L'actuació va complaure el públic assistent que a poc a poc va perdre la timidesa i es va apropar als artistes per compartir uns moments entranyables. Després de l'actuació van robar-li uns minuts a Eva Pons perquè ens expliqués l'aparició al mercat discogràfic del seu primer treball, Terra de Llegenda. Bueno, Eva Pons Trio va començar fa relativament poc, fa un any i poc, i tot va sorgir arrel de que els dos músics que m'acompanyaven, en Nico Guas i en David Moy, per motius laborals no podien seguir i llavors vaig tenir l'oportunitat de poder formar el trio amb en Nasi Comelles i amb en José Luis Febrer. I la veritat és que funciona molt bé, tan bé que poc m'ho pensàvem que al llarg d'aquest primer any de feina poguéssim fer el nostre primer disc d'Eva Pons Trio, que es diu Terra de Llegenda, i del qual estem molt contents i molt satisfets. És un recopilatori d'11 cançons i està gravat en directe entre els mesos de juny i novembre del 2022, i bueno, van decidir fer això i la veritat és que està agradant bastant i representa molt el que nosaltres realment som i oferim. Sona tal qual el que oferim nosaltres de cara en el públic, no? sense voler disfressar-ho ni dins d'un estudi de gravació ni molt menys. I després, el que és la portada del disc la va fer en Amat de Triay, una pintora de Mercadal, amiga nostra, i va fer el disseny expressament per nosaltres. Ella va ser la que va tenir un poc d'idea arrel del títol de Terra de Llegenda de que es podia dibuixar aquí. I vam aprofitar doncs, la portada i estem supercontents. I després, a la part de dins, també, van tenir aquest estiu una lota que ens va venir a veure de Catalunya, que no amb Aina, i és dissenyadora gràfica. I no fa gaire per Instagram ens va passar un dibuix que havia fet d'Eva Pons Trio, expressament, i vam voler aprofitar també per posar a la part de dins. És una caricatura nostra, tocant en el pati de la Lluna de l'O, que van tocar aquest mes, aquest estiu, aquest mes d'agost, i bueno, vam aprofitar un poc la part de dins també, i bueno, com podeu veure és un disseny bastant artístic.